Dimarts 27 de setembre. Laudes. Invitatori. Obrim els avis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Antífona. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Salm 94. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa. Aclamem la roca que ens salva, presentem-nos davant seu a lloar-lo, aclamem-lo amb els nostres cants. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. El Senyor és Déu sobirà, el Rei dels reis de tots els déus. De la mar les entranyes de la terra i són d'ell els cims de les muntanyes. La mar és d'ell perquè ell l'ha feta, les mans han modelat la terra ferma. Veniu, adorem el Senyor de l'univers. Veniu, prosterm-nos, adorem-lo, agenollem-nos davant el Senyor que ens ha creat. Ell és el nostre Déu i nosaltres som el poble que ell pastura, el ramat que ell mateix guia. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Tant de bo que avui sentíssim la veu. No enduriu els cors com a Meribà, com el dia de Massà al desert, quan van posar-me a prova els vostres pares i em tentaren tot haver vist les meves obres. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Disgustat durant 40 anys vaig dir d'aquella generació: és un poble de cor esguiarriat que desconeix els meus camins. Per això indignat vaig jurar: no entraran al meu lloc de repòs. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu i adorem Déu, el Senyor de l'univers. Himne. O Creador etern de la llum, tot llum i dia vos mateix, que de cap nit no aneu seguit, llum per natura perenal. I empal·lidit la nit cedeix a la vinguda del nou jorn, batent la llum de tants estels brilla l'estrella del matí. I ens aixequem contents del llit i tot cantant us agraïm que el sol, duent de nou el jorn, hagi vençut la cega nit. Ara us preguem que de la carn el gust no ens entri en blancs plaers, ni nostra ment cedeixi els folls enganys del món, o Sant Senyor. Que dirà dut no ens barallem, ni el ventre incidi a tas golut, la fam no privi el bon treball, ni regni luxe indecorós. Ens amb cor ferm, sobriament, romanem castos en el cos, amb esperit fidel duguem tot aquest dia per al Crist, de nos-ho Pare piadós i vos, el Fill, el Pare igual, que amb l'esperit de sant defensor regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona primera. Envieu-me, Senyor, la llum i la veritat. Salm 42. Feu-me justícia, defenseu la meva causa contra la gent que no estima. Allibereu-me, Déu meu, d'aquests homes perversos i traïdors. Déu meu, la muralla que em salva sou vos. Per què m'abandoneu? Per què d'anar de dol per tot arreu seguint de prop per l'enemic? Envieu-me la llum i la veritat, que ells em guiïn, que em duguin a la muntanya sagrada, al lloc on residiu, i m'acostaré a l'altar de Déu. A Déu, que és la meva alegria, us celebraré i us jugaré amb la cítara. Senyor, Déu meu. Per què aquesta tristor, ànima meva? Per què aquest turbament? Espera en Déu, i el tornaré a lloar, Salvador meu, Déu meu. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Envieu-me, Senyor, la llum i la veritat. Antífona segona. Veniu a salvar-nos, Senyor, tots els dies de la nostra vida. Càntic. Jo pensava la meitat de la vida m'he d'anar. Em veig a les portes del país dels morts, privat dels anys que em quedaven. Pensava, no veuré més el Senyor en aquesta vida. No contemplaré ningú més dels habitants del món. S'emporta en lluny de mi la meva cabana, com una tenda de pastors. Ell enrotlla com un teixidor la meva vida i em talla l'ordit. Del matí a la nit em turmenten, quido fins l'endemà. Trugeix els meus ossos com un lleó. Del matí a la nit em turmenten. Xerrotejant com l'oreneta, parrupant com els coloms, es consumeixen els meus ulls mirant al cel. Heu deturat la meva vida de caure a la fossa de la mort, perquè llenceu rere vostre tots els meus pecats. L'amor no us donaria gràcies, no us jugaria a la terra dels morts. Els que s'hi enfonsen no esperen la vostra fidelitat. Els vius són els que us donen gràcies, com ho faig avui. Els pares fan conèixer als seus fills la vostra fidelitat. Senyor, veniu a salvar-nos,
i farem ressonar les arpes tots els dies de la nostra vida al temple del Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Veniu a salvar-nos, Senyor, tots els dies de la nostra vida. Antífona tercera. Soc digne de lloança, Déu meu, a Sió. Salm 64. Sou digne de lloança, Déu meu, a Sió. Sóc digne que us complin les prometences, vos que escolteu les pregàries. A vos presentem als homes les seves culpes. Quan les nostres faltes ens enclaparen, vos ens les perdoneu. Feliços els que vos escolliu per entrar a viure als vostres atris. Ens saciarien dels béns de casa vostra, dels dons sagrats del vostre temple. Déu Salvador nostre, vos ens responeu amb prodigis de bondat. Sou l'esperança de tots els continents i de les illes llunyanes. Amb la vostra força planteu les muntanyes, cenyit com un valent. Vos apaivagueu el bramul de la mar, el bramur de les onades i els avalots dels pobles. Els habitants de la terra s'esglaien en veure els vostres prodigis. Les portes de l'aurora i del crepuscle s'omplen de goig. Vetlleu per la terra i regueu, l'enriquiu a mans plenes. El rierol de Déu desborda d'aigua preparant els sembrats. Fecundeu la terra amarant els seus solcs, aplanant els terrossos, ablanint-la amb els xàfecs i beneiu a qui germina. Coroneu l'anyada amb l'abundor que cau del cel, la fertilitat regalima de la vostra carrosa. Aclama jojós l'herbei de l'estepa, s'engalanen els turons. Les prades es vesteixen de ramats, les valls cobertes de blat, aclamen joioses i canten. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. Soc digne de lloança, Déu meu, a Sió. Lectura breu. A vosaltres, germans, que no viviu una foscor el dia del Senyor, no us podrà sorprendre com un lladre, ja que tots sou fills de la llum i del dia. No som pas de la nit ni de la foscor. Responsori breu. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Encara no és de dia, ja vinc a implorar-vos, confio en la vostra paraula. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Càntic de Zacaries, antífona. Vicenç era el consol dels tristos, la defensa dels orfes, els socors de les viudes. Càntic. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel. Ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequin un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic, per boca dels seus sants profetes. Així ens salva alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares, i pel record de l'aliança santa que jurà el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. Llet infant diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Farà saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Vicenç era el consol dels tristos, la defensa dels orfes, els socors de les viudes. Pregàries. Venim al nostre Salvador, que amb la seva resurrecció va dissipar les tenebres del món, i diguem-li amb humilitat: manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Jesús, Senyor nostre, amb aquesta pregària matutina celebrem la vostra resurrecció. Que l'esperança de veure-us gloriós ens brilli viva tot el dia. Accepteu, Senyor, el nostre desig i els nostres propòsits com a primícies d'aquesta jornada que comença. Feu que avui progressem en el vostre amor, perquè tot redundi en bé nostre i tots els germans.
Que resplendeixi, Senyor, la nostra llum davant dels homes, perquè en veure el bé que obrem glorifiquem el Pare. Aquí es poden afegir altres intencions. Tot complint el precepte del Senyor, diguem tots junts: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ans deslliurem-nos de qualsevol mal. O Déu, per dur als pobres la salvació i enfortir els pastors del vostre poble, donareu al prevere Sant Vicenç de Paül la fortalesa d'apòstol. Feu que, abrandats en el mateix esperit, estimem allò que ell va estimar i fem allò que ell va ensenyar. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo un bon dia.